Hola, bon dia a tothom, gràcies per haver vingut aquí a la cinquena festa de la novel·la històrica. Que bé que en podem celebrar cinc. El primer dia, quan el Jordi Matilló, que va ser el qui ens va venir a veure a l'Ajuntament, que ens va proposar que creia que seria una bona idea, doncs, i ho vam tirar endavant, no es pensaven que en faríem cinc, eh? Però resulta que si les hem pogut fer és gràcies a tota la gent que hi ha aquí, que s'ha anat enfilant aquí aquest escenari, i sobretot els que esteu aquí baix, i que llegiu els llibres d'aquests autors. La novel·la històrica es pot fer gràcies a molta gent. Del començament ja vam creure que no era una cosa només d'Ajuntament, sinó que anava bastant més enllà. La col·laboració de la biblioteca ha sigut molt important. Igualment, la de la llibretera de la Montse, que avui hi són totes dues, la Montse i l'Alícia, doncs en l'organització i el pensar a veure com havia d'anar la novel·la històrica. Si mireu el programa, al cap del temps ja hem trobat potser la fórmula que ens agrada, que és aquesta que tenim avui, no? Que hi ha diverses coses, tant taules rodones, com espectacle infantil, llavors també donarem uns premis d'uns relats que vam creure que havíem ja de fer i que els infants hi poguessin participar, adolescents i també els adults, que era una manera que el qui volgués començar a escriure pogués fer. I bé, i llavors, a més, a la tarda, amb una altra cosa paral·lela, que és doncs, passejar-nos per la colònia Pons, tot llegint fragments doncs, el llibre del Silenci dels Telers. A part de l'agraïment, doncs, avui us he d'explicar una cosa, que és que com a autor local hi tenim la Rosa Serra i el Josep Artero, perquè ells han fet un llibre i han publicat a l'Ajuntament doncs, el llibre de Porreig i la seva gent durant la Segona República. Això va ser un encàrrec ja de fa temps, la pandèmia ens va agafar pel mig, però un treball enorme que va començar amb la recopilació de documentació a través de la biblioteca. Moltes coses, xerrades, actes paral·lels, no?, que hem anat fent. A l'últim, el que ha precipitat és amb aquest llibre que veieu aquí, que és un llibre que ens parla això, de la gent, perquè dels 8 capítols que hi ha, només un parla de política, l'altre parla de la gent, què és el que volíem, no?, el canvi polític que va significar aquí a casa nostra. I per què els hem convidat? Doncs perquè aquest llibre que és de rigor històric, quan l'agafes, quasi sembla una novel·la històrica, però no en aquest sentit que podem llegir les altres, sinó que a cada pàgina és una història. Han sabut plasmar aquesta vivència a través d'una fotografia, no? I tu veus allà una fotografia d'una gent i ells t'expliquen, no, no, aquesta gent per què porten aquest vestit, què vol dir això? I tota la història que se'n desprèn. Moltes gràcies a tots per participar, que estem molt contents. Quan els autors els diem si volen venir a la novel·la històrica, resulta que em sembla que quasi tots ens coneixen. Ens anem fent un nom a la Catalunya Central i una mica més enllà i tot. I bé, esperem que us agradi molt i sobretot digueu-ho, publiqueu-ho a les xarxes i compreu molts llibres. Que vagi bé. Bé, moltes gràcies, Jesús. Si és cert que aquest any celebrem la cinquena edició, que seria la setena si no hagués estat per la pandèmia. Soc en Jordi i bueno, faré una mica de moderador, malgrat que els nostres autors ja són molt moderats, i conduiré una mica aquest tema. Però abans, s'ha volgut introduir una novetat, i és, jo no sé si sou molt de ràdio, si escolteu RAC1, si escolteu en Jordi Basté, però ell, a primera hora, abans de començar el programa, sempre fa el que ell en diu el davantal, i fa unes petites reflexions. I l'altre dia, jo estava a casa, i se'm va vindre al cap això, unes reflexions sobre el món dels llibres, sobre el món de la literatura, i si em permeteu, us faré a mena de mini davantal unes petites reflexions abans de començar. Benvinguts i benvingudes a una nova edició de la Festa de la Novel·la Històrica de Porreig. Com he dit,
la cinquena, que seria la setena si no hagués estat per la pandèmia. Però no us penseu pas que una pandèmia hagi estat o sigui la pitjor amenaça per a la literatura. Sigui la Covid, la grip de les aus o cap altra mena de bitxo microscòpic. No, la pandèmia que ens assola és una altra. Una que any rere any patim els que estimem els llibres. Una de més perillosa i que, a més de posar en perill la qualitat de la nostra literatura, també, si no hi posem remei, acabarà convertint la cultura catalana, de la qual n'estem orgullosos i n'hem estat durant segles, en cultureta de baixa qualitat. Sabeu de què parlo? Segur que amb aquestes paraules alguna idea ja us vol tocar. I també segur que coincidiu amb mi. Bé, posem el dit a la nafra i parlem-ne. Com segurament vosaltres ja ho haureu notat els darrers anys, em refereixo, ara que se'ns acosta ja Sant Jordi, em refereixo als autors i autores oportunistes. Un col·lectiu que en alguns casos ni tan sols han escrit el llibre que signen. Una horda de famosets i famosetes que ni de bon tros són escriptors, però que quan s'acosta l'abril i el dia del llibre surten com bolets amb quatre línies mal escrites que un editorial que només mira les vendes publica. I de qui és la culpa? Doncs de tot el món editorial, ja que són les editorials les que busquen el diner fàcil, les vendes d'impacte, aprofitant la tirada de cares i veus més o menys conegudes per llançar al mercat, sempre per Sant Jordi, llibres que puguin vendre a pes. Com més quilos, més diners. Encara que tampoc trec responsabilitat a algunes llibreries que s'afegeixen a aquest mercadeig fàcil i segueixen el joc de les editorials, posant en perill la continuïtat de veritables autores i autors com els que avui tenim aquí. Autores i autors que ho són tot l'any, perquè per ells, com per al bon lector, el dia del llibre no és Sant Jordi, són els 365 dies de l'any. I ara, per acabar, també m'agradaria retre homenatge als escriptors que jo anomeno, amb tot respecte, els LALEA, la Legió d'Escriptors Anònims, els qui al llarg de mesos o fins i tot anys han treballat dur i en solitari per escriure un bon llibre, però que mai veurà la llum. Perquè avui les editorials no cerquen nous autors, ni aposten per persones que no són conegudes, com tampoc volen fer cap mena de promoció. Magre ho tindria Cervantes si avui volgués publicar el Quixot. Bé, però avui celebrem la nostra festa, la de la novel·la històrica, amb autores i autors que ho són de veritat, que estimen els seus lectors, que treballen els seus llibres i que amb les seves obres es fan gaudir tant. Comencem. En primer lloc, em permeteu que us presenti, com ja ho ha fet en Jesús, dues persones que viuen i ens fan viure la història i que fan que aquesta no passi a l'oblit i que realment les noves generacions, les que no les han viscut, conèixer-la. La Rosa Rotés, Rosa Serra Rotés i Josep Artero. De la Rosa, què diem? Que és llicenciada en Geografia i Història per la Universitat de Barcelona, amb un diploma d'estudis avançats a la mateixa universitat. I la seva activitat professional és professora de secundària, directora del Museu de les Mines de Cercs, directora d'una empresa de consultoria i responsable en diferents tasques de gestió i coordinació a la Diputació de Barcelona. Benvinguda, Rosa. Gràcies. Has publicat llibres i articles sobre la història de la comarca del Berguedà i sobre el patrimoni industrial, especialment sobre colònies industrials i sobre mineria del carbó. Ets membre de l'àmbit de recerques del Berguedà des de la seva fundació i directora de la revista L'Erol des del 2005. I en Josep Artero, que és coautor de Puig-reig i la seva gent en temps de la Segona República,
que va ser presentat el divendres 2 de setembre amb gran solemnitat, justament aquí, en aquesta sala, per l'alcalde Josep Maria Altarriba, i que és un llibre promogut per l'Ajuntament. La Rosa i el Josep, historiadors locals, van ser seleccionats per dur aquesta tasca de recerca que es va fer. En aquest llibre s'explica la transformació de la societat de Puig-reig en fets concrets, noms i cognoms. És a dir, han lograt acostar la història, però a més d'una forma planera, acostant-la al gran públic, que és una tasca encomiable. Digueu-me, sisplau, com vareu organitzar la feina, el C2? El Josep és molt fàcil, perquè el Josep és una persona molt pacient, molt ordenada i molt rigorosa. Jo, que no ho soc, sóc una mica l'altra cara de la moneda, ens vam poder completar. Ell feia molts anys que estava treballant a l'arxiu d'aquí Puig-reig i ho havia fet i ho havia hagut de deixar, i de seguida doncs ens vam compenetrar perquè ja havíem fet algun treball previ, no?, d'investigació, i és això, el complement de dues maneres de fer complementàries. És així, Josep? Sí, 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 perfectament. És que, per exemple, és a l'arxiu es troba algunes dades o d'això, i llavors, bueno, i llavors, per exemple, aquestes dades es passen a la Rosa, i la Rosa, amb aquestes dades, fa meravelles. Tu agafes un, no sé, un període històric o, no sé, una persona d'aquí al poble que li ha passat alguna cosa, o que, no sé, mateix, aquí vam tenir un periodista que era corresponsal de guerra, Salvador Figueres, que era un home que havia nascut a Barcelona però no se sabia gaire res, i aquí a l'arxiu vam trobar unes cartes ella escrites de quan estava a Madrid, al front, que escrivia a l'Ajuntament donant notícies dels soldats de Puig-reig i d'això. I llavors, bueno, aquest home després va anar a parar a França, bueno, en un camp de concentració, bueno, que és tota una història molt... I esclar, llavors, doncs, a partir d'aquestes dades i d'això, doncs, clar, doncs, la Rosa va fer meravelles, no? Vull dir que... És a dir, que les fonts d'informació, podria dir que a part de l'arxiu, que són les dades fredes, sí, d'escrits, heu pogut comptar amb dades vives. Sí, bueno, aquest senyor ja es va morir, però vull dir, sí, perquè inclús aquest senyor va fundar el casal català republicà que està a Perpinyà, que ara té un altre nom, no? I ahir vam anar allà a Perpinyà, vam parlar amb el coordinador d'aquest casal, i ell ens va dir moltes dades sobre aquest senyor i d'això, i la Rosa també, per la seva banda, havia trobat altres informacions que no estaven aquí a l'arxiu. Dintre d'aquesta feina, d'aquesta tasca, quina anècdota teniu cada un de vosaltres dos que guardaven el record amb més carinyo o que us hagi cridat més l'atenció? Moltes, no acabaria de ser, no xerrar ningú més, perquè la veritat és que darrere d'un document, no?, hi ha sempre persones, no? I quan ets, quan investigues la història del teu poble, aquestes persones agafen fesomia. Si no és la cara d'aquesta persona que està escrivint o de la qual es parla, saps la casa, coneixes els veïns, i si no és fàcil identificar-los. I llavors aquesta història es converteix, s'humanitza, no? I passa a ser no un document, sinó una persona, no? Una família, un col·lectiu. I això és com màgic, no? Perquè es fa proper, es fa tangible, no? I el problema que tens és intentar posar un fre, perquè nosaltres som historiadors, i hem de descriure aquests fets amb rigor i sense emoció, perquè la història no és emoció, desperta emocions, però no té l'objectiu d'emocionar, bàsicament, sinó d'informar, no?, de documentar, d'explicar, d'ensenyar què és el que ha passat. I tu, Josep, quina anècdota recordes? No sé, jo, bueno, una, per exemple, d'una senyora que encara la vam poder entrevistar, la Benedicta Buixader, que està
a punt de fer 100 anys. I aquesta senyora encara tenia el cap clar i ens explicava de quan anava a l'escola, els companys de classe, com eren les classes i tot això. Vull dir, a més, una senyora molt... que van tenir un mestre aquí que els va ensenyar molt a estimar la poesia. Doncs aquesta senyora llavors doncs, escrivia poesies en una publicació d'aquí del poble que es diu Pensaments i Paraules, que són reculls de poemes de persones. Vull dir, i això també ens va emocionar molt, no? Poder trobar un testimoni viu encara d'aquesta època de la República. Molt bé. I ara, un cop acabada la feina, presentada, com veieu el resultat? Quin és el sentiment que teniu? Estem contents perquè la veritat és que inicialment no ens pensàvem que seríem capaços d'escriure un llibre de 400 pàgines amb 2.000 il·lustracions i que aquest llibre tingués l'acollida que ha tingut. De fet, l'edició està esgotada i això encara no fa ni sis, un mig any que es va publicar i per tant és un autèntic privilegi, no? Sí, sí, no, i vull dir, estem també contents i d'això perquè ens trobem moltes persones d'aquí del poble, ui, quin llibre que heu fet, que està molt bé, d'això me l'estic llegint, vull dir que, no sé, l'han agafat molt bé, i a més, és clar, com que hi va haver molta col·laboració de gent del poble amb fotografies i d'això, és clar, llavors molta gent els agrada veure el llibre i que surti reflectida doncs, la seva foto, bueno, per exemple, poder ell, la persona quan era petita, amb els pares, els avis i d'això, vull dir. I bueno, llavors la Rosa també ha fet molt unes nissagues de famílies, per exemple, Rosa, els Candàliga, vull dir, una família enorme que no... Bueno, vull dir, és clar, i tot això, bueno, ens ha omplert molt, no? Moltes gràcies. I, bueno, pues a veure si algun dia també això es pot transformar per les noves generacions, que els agrada molt més l'impacte visual en una sèrie o en una pel·lícula. Moltes gràcies. Alfred Bosch, ets novel·lista, assagista, professor universitari i polític. Déu-n'hi-do. Entre les teves novel·les tenim l'altre esportiu, Premi Sant Jordi del 1997, la trilogia 1714 i les 7 aromes del món, que va ser Premi Ramon Llull el 2004. També has publicat nombrosos articles i llibres sobre la realitat africana, el present europeu i la qüestió catalana. Del 2011 al 2020 va ser actiu en política, primer al Congrés dels Diputats i tot seguit a l'Ajuntament de Barcelona i finalment com a conseller d'Exteriors del govern català. Amb aquesta novel·la tornes a la literatura. Parlem del Temple dels Pobres. I són els lectors els qui decidiran si mai no havies d'haver sortit de la lectura. Llavors, política. Encara o és una etapa tancada o ho pots combinar? Bé, no. Resposta és no. Resposta molt política. Aviam, jo estic molt content d'haver sortit de la política perquè m'ha permès escriure El Temple dels Pobres, que és el que venim a parlar avui aquí. No? I que, més ara ho comentava, amb el Ramon Viladomat, que som amics des de fa no sé quants segles, que corre per aquí, i és un llibre que jo he portat a dins durant 15 anys, perquè vaig començar a mirar, és un llibre ambientat amb els primers anys de la Sagrada Família. Si fos la Sagrada Família d'ara, potser en diríem el temple dels turistes o el temple dels guiris, no? Però és la Sagrada Família de quan eren els pobres i els obrers que hi treballaven, que la van fer, que eren pobres. I el barri, que era un barri, el barri del Poblet era de gent molt pobra. I el mateix que ho dic, un pobre vocacional, d'alguna manera, no? Però és un llibre que ja el porto al cap des de fa molt de temps. Em va cridar l'atenció un dia, que és... Sempre hi ha un moment fundacional en un llibre i segur que els companys aquí, i tu mateix i els que escriviu, podeu confirmar, que és que hi ha un moment en què
t'enamores d'un llibre que encara no existeix. I dius, ha de ser meu, l'he de fer jo, i a partir d'aquell moment ja no hi pots fer res perquè l'has d'acabar fabricant, no?, o parint. I el moment, jo el recordo perfectament, va ser un dia en què vaig saber que a la façana antiga de l'església de la Sagrada Família, monument, perquè és un monument, hi ha, com sabeu, és la façana de la Nativitat, del Naixement, i hi ha tot el... és com un pessebre, hi ha totes les estampes de la vida de Jesucrist, quan neix, tot, l'adoració, tot plegat, fugir d'Egipte... El dia que t'enteres que totes aquelles imatges que hi ha allà en aquell enorme pessebre són fetes a partir de persones, de models reals del barri, treballadors o veïns, no? Clar, dius, en aquella façana, dius, aquí hi ha una novel·la, perquè és com, o sigui, vindria a ser com el llibre aquest de Porreig a la República, però és el barri de la Sagrada Família en el tombant de segle, és la gent aquella que ha quedat immortalitzada en pedra. I clar, ja pots començar a agafar. De fet, el llibre comença amb el protagonista dient... voleu saber si és, jo... És en Bordegàs. Un que li diuen en Bordegàs perquè és mort, és a dir, no té pare conegut. I li diuen en Bordegàs. Tots tenen mal noms, com se solia fer a l'època, era corrent. I, esclar, aquesta història natural a la façana és molt fàcil traslladar-la, només inventar els personatges, que alguns són coneguts, d'altres no, doncs traslladar-ho amb un teixit de personatges que al capdavall és una novel·la. La novel·la és això, no? N'hi ha un, si em permets, m'allargo una mica, però n'hi ha un que és conegut i que ho explica, que és el dibuixant Opisso. És un dibuixant d'aquella època que feia caricatures amb molta gent, sempre molta gent, anant al futbol, als transports o el que fos. I ell explica que quan era molt jovenet, el Gaudí el va fulminar així i va dir, psst, a fer una estàtua. I se'l van emportar, i és la manera que tenien de fer-ho, i ell ho explica, és molt divertit. Diu que el que feien era rebossar-los de guix mullat, fins que s'aixugava, s'assecava, i es treien el guix, que era el motlle, i feien una altra motlle de guix, de l'estàtua. O sigui que realment era hiperrealista, no? Els personatges que tenim allà són molt semblants al que devien ser. I ell explica que era duríssim perquè, clar, t'empastifaven de guix per tot arreu, posaven unes palletes aquí al nas perquè poguessin respirar, i ell explica que ell tenia 15 anys i es va desmaiar dos cops. Es van haver de tornar a trencar el guix, treure'l, tornar a empastifar-lo, i a la tercera va sobreviure, i va... I és, avui en dia, una de les estàtues dels àngels trompeters, estan allà amb una trompeta llarga, anunciant la vinguda del Messies, un d'aquells amb una melena, es veu que era un... el van triar perquè era un nano així com molt angelical, no?, rosset i tal. Bé, doncs aquesta història és una d'unes quantes dotzenes que hi ha allà. Imagina't, agafes tot aquest desplegament i reconstrueixes la història d'aquella gent en una època tremenda. Començo amb els nanos molt jovenets que van a les escoles de la Sagrada Família, que encara existeixen, que és un edifici que va fer el Gaudí, molt original i tal, però molt pobre, molt improvisat, molt ràpid. I aquells nois que de petits havien fet les seves colles i es barallaven a pedrades i tal, van creixent, mentre el protagonista principal, que és la Sagrada Família, també va creixent, i ells a l'ombra, quan són petits es barallen a pedrades, arriba la Guerra Civil, agafen el fusell i tots contra tots. Perquè a més és una església, hi ha capellans, hi ha gent religiosa. Allò és... no vull fer un spoiler, però acaba fatal. És que no pot acabar d'altra manera. És l'homenatge també, no només als pobres que van fer la Sagrada Família, els obrers i tal, sinó a tota una generació, que és la mateixa que la vostra. Una generació de gent que realment es mereixen tots els homenatges de la Terra, perquè soferts, lluitadors, idealistes, van fer meravelles, però van acabar la majoria patint el que no està escrit.
el que podem escriure. El teu llibre, retrates la vida d'en Gaudí. Llavors, què ens pots dir d'ell, ja que se l'ha classificat a vegades de beat, a vegades de misogi i a vegades fins i tot de bessó? Jo no puc donar fe que fos bessó. Misògin, evidentment, ho era. No va tenir cap parella coneguda. I beat, al final de la seva vida, sí, al principi sembla que era més beat, al contrari, eh? De jove va començar com a anarquista, crema capellans, no sé què, i va anar evolucionant fins que... tot el contrari. És un personatge realment genial. O sigui, si algú es mereix aquest denominatiu, és algú com Gaudí. No és el personatge central, ni molt menys, és un dels que transcorre pel llibre, i a mig llibre el mato. I el mato perquè no puc fer altra cosa, perquè va morir aquell any i ha de desaparèixer, i intento respectar tot el que és història coneguda. Però és un home que va deixar una obra immensa, però que devia ser complicadet. Personalment, és d'aquelles persones que dius, viure amb aquest senyor a prop, no? El que us he explicat, això mateix que us he explicat del Piso, quan va fer de model, hi ha moltíssimes anècdotes que s'expliquen, algunes brillants, altres... La típica és aquella que faig sortir en el llibre, també, no? D'un burgès adinerat que va a la seva família i fa un donatiu, que és la manera que teníem d'anar creixent l'edifici, d'anar-lo fent, i el Gaudí li diu, moltes gràcies, caram, moltes gràcies per aquesta donació tan important i tal. I l'altre diu, no, per mi no és un esforç. Jo, doncs, en la meva posició, doncs, aquesta donació que us he fet no és un esforç. I el Gaudí li diu, doncs, ja pot començar a afegir bitllets fins que sigui un esforç. Perquè si no és un esforç, aquest temple és un temple expiatori i haurem d'expiar els pecats, ho hem de fer amb un esforç, si no fem l'esforç no ens expiaran. Per tant, mira, afluixa la mosca. Quan hi va Alfons XIII, que li parla en català tota l'estona, o sigui, era molt... era un catalanista, separatista, emocional, no gaire polititzat, però sí de pedra picada, no va renunciar mai a cap de les seves convencions. De fet, els genis ja ho tenen, això, que viuen, és el seu món, no és el nostre, tenen el seu món. Us he de dir que l'Alfred i jo hem compartit viatge venint aquí a Puig-reig i ja li prometo que a la tornada li n'explicaré algunes coses, com per exemple, jo vaig tenir el plaer de conèixer l'Eduardo Rojo, llicenciat en teologia per comilles, va ser jesuïta, va penjar els hàbits i va acabar dintre de la Gran Loja d'Espanya, o sigui que va acabar com a maçó. Aquest home va dedicar 40 anys a estudiar la figura d'en Gaudí i ell va trobar molta simbologia, però la més curiosa troballa que va fer va ser que al Parc Güell ell tenia localitzada la pedra bruta, que sempre una loja està al costat de la pedra polida, perfecta, però no trobava la pedra polida. Un dia l'Ajuntament de Barcelona, com a estudiós d'en Gaudí, li va dir, anem a buidar els dipòsits del Parc Güell per netejar-los com es fa cada 15 anys. Diu, si vol vindre, i quan ell va poder accedir a les cisternes soterrànies, resulta que a la vertical, a dintre de la cisterna, però a la vertical on a l'exterior hi havia la pedra bruta, va trobar i fotografiar la pedra polida. És a dir, que en Gaudí sí que ens va deixar coses amagadotes. Després en parlarem, hem de tornar a... Sí, i tant, i tant. Home, si són secretes no les parlarem aquí. No. Però té una tirada molt especial a la simbologia en general, i el que sí que és veritat és que no hi ha res que deixi a l'atzar, tot és intencionat, no? Llavors jo aquí he volgut també fer un petit homenatge amb això. Per exemple, Gaudí, la forma preferida del Gaudí són les formes guerxes, que ja en diu, que són formes matemàtiques però tortes, no? Les hiperboloides, paraboloides, no? Llavors la paràbola, per exemple, és com la base de les seves construccions, és la gran invenció de Gaudí, perquè és una forma natural que és molt sòlida i aguanta els edificis i no necessita reforços ni contraforts i tal. Per fer catedrals és la millor forma, però hem d'esperar a Gaudí perquè algú ho descobreix. Doncs és aquesta forma que
va fent corba, però que s'eleva vertiginosament, després s'ho repensa, i cop cau en picat també, i surt del mateix pla on acaba. És com una... Això també és una forma arquitectònica, però és també una forma natural, és la forma de la vida. La vida és així, no? Pim, pam, s'acaba. I el tema és com és la corba, i si és elegant, i si és bonica, i si la allarguem molt, si toquem el cel amb les mans quan estem allà dalt. També és la forma d'explicar històries. Vull dir, Jesús explicava paràboles, i no perquè sí. Sempre partia d'una base i acabava, i tornava a la mateixa base. I l'important era el viatge, mentrestant. Doncs bé, jo he volgut fer un llibre que també fos així. És la història d'una sèrie de gent que fan una remuntada tremenda, que arriben a la gran felicitat, que estan construint una cosa, que són creatius, que hi posen talent, que sembla que aquell hagi de ser el millor dels mons possibles. I això també ho podem dir dels anys aquells, els anys republicans, que són anys molt creatius, hi ha el modernisme, el sentit, és una societat tremenda, dinàmica, que es vol menjar el món, i arriba un punt i pam, cau vertiginosament, hi ha un desastre i s'acaba tot. Doncs també és una manera d'explicar les coses que jo crec que també és sòlida i pot ser molt atractiva. Ja. Et veig molt apassionat, Alfred, bueno, amb la qual cosa et voldria preguntar, on et sents millor ara que ningú ens escolti i estem sols? En política o l'escriptura? Saps què passa? Que la política a mi m'ha interessat sempre com a creació. I ara tireu-me pedres. Però és que realment ho penso. I sobretot, havent viscut aquests anys que hem viscut al nostre país, que eren anys que realment estàvem disposats a fer una cosa nova. O sigui, crear una novel·la és molt creatiu. Un llibre és gairebé pot arribar a comparar-se a fer un fill. Jo crec que fer un fill és molt més important i és molt més iniciàtic i molt més emotiu, no? Però per un llibre, potser, sobretot per un home, que no tenim això, que no podem parir, no? Però ni podem gestar, però podem fer llibres, no? I per tant, potser és el que més s'hi acosta. Clar, la política, tal com entenc jo, i suposo que molta gent, però com no sempre es fa, és tremendament creativa. Què hi ha més creatiu que fer un país nou? Què s'hi pot comparar? No? A tornar a començar i dir, escolta, ara tenim una oportunitat, farem una cosa totalment diferent. Comencem de zero i a veure si ens en sortim. No sempre ens en sortim. Però haver-ho intentat és tan bonic. I jo crec que hem passat uns anys que els recordarem sempre, que no, d'aquí uns anys els historiadors faran llibres i compilacions sobre el que hem viscut i que jo estic segur que arribarà un moment en què sí que ens en sortirem, no? I tornarem i ens en sortirem. Però jo ho veig així, ara, i com més ho miro en retrospectiva, més, no? De dir, ostres, van ser uns anys en què realment ens veiem capaços de tot i va ser tan xulo. Ho va ser. I a més, que no hi estem renunciant, simplement, doncs, bueno, doncs algú t'ha clavat una pallissa i estàs refent-te i ja hi tornarem algun dia. Però jo ho veig com una altra aventura iniciàtica i creativa, no ho veig tan diferent. No? Ara potser no és el moment en què ens podem sentir d'aquesta manera, però durant uns anys sí que ho va ser i crec que tornarà. Però fer llibres no deixa de ser també anar a crear un món nou i entre els que ho comparteixes jo crec que es creen unes complicitats també brutals, no? Que és com la gent que som aquí i que estem parlant de creacions humanes, no? Creacions culturals, de conrear, perquè fer cultura vol dir conrear i fer que creixi, doncs una cosa, que floreixi una cosa nova. Molt bé, Alfred, ja has convençut, et deixem tornar a la política, però el que no et deixem és que deixis d'escriure, que també ho fas molt bé. I després, tornant cap a casa, t'explicaré on pots trobar a la Sagrada Família el pelican que es pica al pit per donar a menjar als seus fills, que és això, pertany al grau 18 de la maçoneria, està al museu, perquè no es deteriorés, en Subirats la va substituir per un pollastre. En parlarem, perquè ens hem deixat moltes coses, és que de Barcelona corregeix
i em passa poca distància i no podem cobrir tots els interessos mutus que han anat sortint. Molt bé. Roger Bastida, Sabino. Eh? Ets llicenciat en Història de l'Art i tens un màster en Gestió del Patrimoni Cultural i un altre en Formació del Professorat. Has treballat com a educador i guia en nombrosos museus i centres culturals de Barcelona i has comissariat una exposició al Museu de l'Hospitalet. A més, ha realitzat l'assessoria històrica de diverses produccions audiovisuals. I ets autor de La mirada de la Sargantana, el 2017, La llarga rebella, el 2020, i ara ens sorprens amb Sota l'ombra de Washingtonia, que és un joc de miralls valent i necessari entre dos foscos episodis, lligats a la burgesia catalana, al pistolerisme dels primers anys 20 i al tràfic atlàntic d'esclaus. A la Barcelona del 1920, segons les estadístiques, va ser l'any amb més atemptats contra patrons industrials en el context del pistolerisme. Els Arboix, propietaris d'una notable colònia textil, decideixen recloure's a la torre d'estiueig a l'Hospitalet per allunyar-se dels perills de la gran ciutat. En aquesta atmosfera carregada de records familiars, la Cecília, la nena de la casa, començarà a indagar els secrets que s'amaga a la mansió dels seus avantpassats. Tens un currículum de comunicador, amant de l'art i de la història, i ara a través de les lletres escrites. Tu que has practicat les dues arts, quina és la diferència principal entre la comunicació oral i l'escrita? És a dir, explicar alguna cosa oralment o fer-ho de forma escrita? Bueno, suposo que a l'hora d'escriure pots pensar-te molt bé què és el que has de dir. El risc que corres quan fas l'explicació d'una exposició o fas de guia o fas una ruta guiada, el que sigui, és que et pots deixar endur per l'entusiasme i, òbviament, l'oralitat permet un apropament, no?, amb el públic. I, en canvi, jo trobo que la gran diferència amb la literatura és que tu t'has de pensar molt bé què és el que has de dir. Suposo que per economitzar el màxim, per dir el màxim amb el mínim de paraules, que és el que jo tracto de fer. Molt bé. Llavors, a mi el que em pica la curiositat, i suposo que tota la gent que ens escolta, és què és el que t'ha portat a donar forma a aquesta història concretament? Com ha arribat a tu? A veure, la primera novel·la que jo vaig fer, La mirada de la Sargantana, era una biografia novel·lada del pintor Ramon Casas, que suposo que tots coneixeu en Casas, no? La seva història amb la Júlia Peraire, la seva musa i després esposa. A partir de les fonts de la història de l'art, perquè jo sóc historiador de l'art, vaig pensar que aquesta història és molt potent, però només es coneix dintre d'àmbits acadèmics. Hi ha molta literatura acadèmica generada, però no s'acaba de tancar el cercle, no acabem de... El gran públic desconeix la història de la forma que jo crec que l'hauria de conèixer. Llavors em vaig posar a escriure. La segona novel·la va venir perquè algú, una lectora de la primera, em va contactar i em va explicar una història de la seva mare, dels temps de la República, una família de la burgesia de Barcelona. Jo ho vaig trobar interessant per poder reconstruir com vivien les classes altes a la Barcelona dels anys 30. Perquè normalment quan hem escrit de República sempre ho hem fet des del punt de vista dels obrers, dels sindicats, del poble. Però rara vegada trobo que havíem posat la lupa en els usos i costums de la burgesia, no? En aquell any de 35 a 36, un any molt, molt difícil i molt determinant per tothom. I amb la tercera novel·la, jo sempre faig novel·les ambientades a la mateixa època i en el mateix context, no? Finals del 19, principis del 20, i a la tercera novel·la jo també volia tornar a tocar el tema de la burgesia, però en aquest cas a fer l'altra cara de la moneda. Què hem hagut de fer per fer fortuna? Què hem hagut de fer per ser rics? Sempre hem parlat del tèxtil, sempre hem parlat d'aquesta Catalunya emprenedora del 1900, etc. Però rara vegada hem parlat d'on surten aquests capitals per fer aquestes colònies tèxtils, per exemple, no? I és un tema que ara mateix s'està posant molt de moda, és un tema que ara del que se'n parla,
perquè no només es pot fer el paral·lelisme en Catalunya, és del mateix lloc del que surten els diners a Bèlgica per fer tot el modernisme belga, és en fi, Occident doncs està posant la lupa en el seu passat colonial i està investigant què és el que va passar i de quina manera ens vam fer rics. Per tant, jo volia posar el focus en el que hi ha al darrere de la història econòmica. Parles de l'esclavisme. Sí, efectivament. Sí, sí. Realment és una part de la nostra història, això és ben cert. Jo soc de Masnou i el marquès de Masnou en el seu moment doncs, la fortuna la va fer així. Sí, sí, no? Sí. De fet, hi havia un vaixell que sortia de Masnou, anava a l'Àfrica, carregava esclaus, anava a Cuba, els descarregava, carregava mercancies i cap a Masnou un altre cop. O sigui, teníem una línia de Masnou a Cuba. De fet, és el que es diu comerç triangular. Sí, sí. Europa, Àfrica, Amèrica. Sí, sí. És a dir, tu el que has volgut és, en certa forma, una part de la història que potser s'hi passa de puntetes, que no es parla tant, recuperar-la, perquè sí, és correcte, està molt orgullós d'una part de la història i en altres casos doncs, també toca dir, pues, bueno, pues, mea culpa, vull dir, sí, sí, això passava així. El que passa que, clar, en aquell temps això era ben vist. Bueno, sí i no, amb matisacions. En el moment en què Catalunya lidera el tràfic atlàntic d'esclaus, que és aproximadament des dels anys 30 del segle XIX fins que es prohibeix el tràfic, és legal la tinença d'esclaus dintre de l'illa, però el que és il·legal és el comerç. Ja no es poden portar més esclaus. Per tant, amb la llei a la mà estàvem fent una cosa no solament immoral, sinó una cosa també il·legal des del punt de vista de la llei. Per tant, bueno, sí que és cert que en segles anteriors, segle XVII, segle XVIII, tenir esclaus era habitual i era com funcionava la societat estamental i per tant era habitual, fins i tot això ho hem vist tots en documentals, etc. Els anuncis de vendo negro en la calle comercio número 5, coses d'aquestes les hem vistes tots, no? Però bueno, ja en el segle XIX, que és on jo poso la lupa, en aquell moment ja era il·legal el tràfic d'esclaus. Va. Com has treballat la documentació? I aquesta és una pregunta, Alfred, que també m'agradaria que ens haguessis també respost a tu. És a dir, la novel·la històrica té una part fonamental que és la documentació. Com l'has treballat en aquest cas? A veure, jo parteixo d'una base que és la meva formació acadèmica i a més és el meu interès personal. Jo sempre, com dic, ambiento les meves novel·les a la mateixa època i en el mateix context, finals del 19, principis del 20. Per què? Perquè la meva àrea d'especialització és l'interior domèstic en el 1900 i el que a mi m'interessa és com són les cases, com és un lavabo, si tenen bidet, si no tenen bidet, com és l'habitació de la senyora, com és l'habitació del senyor, què mengen, quan ho mengen, com se celebra el Nadal, quines són les postres típiques, totes aquestes coses d'indumentària, de coses petites, la història més enllà dels grans noms, sinó de la vida quotidiana, és el que a mi m'interessa. I bueno, jo sé, jo tinc molts col·legues autors que fan novel·les ambientades ara a l'edat mitjana, ara a l'antiga Roma, ara tal, i aleshores, ostres, la tasca de documentació que han de fer per poder escriure de cada època és brutal. Jo com que sempre, bueno, jo trobo que has d'escriure del que tu pots aportar alguna cosa i jo trobo que del que jo puc parlar és d'aquesta època i tinc una gran part del recorregut molt fet perquè estic molt habituat en això, també després em poden cridar de la tele per fer d'assessor històric en sèries ambientades en el segle XIX o a principis del segle XX, vull dir que hi ha una part de la documentació que ja ve feta una mica de part de formació professional, però òbviament cada vegada que fas un llibre doncs jo tracto de filar prim i tot el que explico a nivell històric està contrastat o miro estigui contrastat i aleshores doncs aquí sí que has d'anar a buscar fonts concretes, hi ha molt bones hemeroteques, la de l'ABC, la de la Vanguardia, hi ha arxius on tu pots anar a consultar en documentació si vols anar a filar prim, que és el que a mi m'apassiona, vaja. Sí, sí, no, de fet estem d'acord en que la novel·la històrica té un paper fonamental a la nostra societat
ja que el que fa és ajustar la història al gran públic de forma novel·lada, de forma que sigui fàcil de llegir, fàcil d'entendre, però això sí, això implica que la novel·la històrica pues, estigui rigorosament documentada. En el teu cas, Alfred? Que de vegades passa i de vegades no passa, perquè és clar, quan tu fas novel·la històrica, disculpa, no, quan tu fas novel·la històrica, és dir, hi ha novel·la històrica bona, mala i irregular. És una ficció, no deixa de ser una ficció, és un invent, per tant és fruit de la creativitat. Però fins a quin punt l'autor no té una responsabilitat amb això que està escrivint, perquè moltes vegades quan veiem pel·lícules històriques, la finestra que tenim per dirigir-nos en el passat és o bé l'audiovisual o bé la literatura. I hem llegit moltes coses que hem donat per bones en novel·les que després resulta que no tenen cap mena de base científica ni de cap base històrica i ens les hem cregudes. Per tant, fins a quin punt l'autor no té una certa responsabilitat quan està fent novel·la històrica. Bueno, és un debat sí, interessant. De fet, ha sigut una mica el tema de conversa en el viatge de pujada, una mica això. Sobretot els grans errors de Hollywood en pel·lícules que dius, home, amb els pressupostos que juguen, doncs potser sí que haurien de comptar una mica més de pressupost i comptar amb un assessor històric, perquè es cometen grans errades en moltes pel·lícules. Però també en literatura. Jo ara recordo un supervendes espanyol d'editorial Planeta que està parlant d'una època molt antiga i crec que vaig comptar 29 vegades que cita Espanya. Cita Espanya, en temps de Jaume II. I clar, resulta que en temps de Jaume II Espanya no existia, ni en el futur proper. De fet, si no estic equivocat, el primer document en què se cita a Espanya és una carta a les postimeries del regnat d'Isabel la Catòlica i encara parla de que reina de Navarra, de Castilla, d'aquí, d'allà, i de les Espanyes. Vull dir que el terme Espanya no és tan modern. I en canvi, un escriptor de novel·la històrica molt renombrat, que no diré perquè es diu el pecat, però no el pecador, pues, cita Espanya, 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 sí, perquè hemos de volver a Espanya, perquè hemos de ir a Espanya, no. Però té molta responsabilitat l'autor i per això la documentació, consideres a mi, Alfred, és importantíssim, encara que no sigui un assaig, que sigui novel·la. A veure, hi ha gent que t'intentarà vendre que Adam i Eva vivien a Espanya. Això, evidentment. Però això no és ni història, ni és novel·la, és una altra cosa, és nacionalisme. No? Jo diria, que coincidiria bastant, és a dir, aquí hi ha dos barrets, sobretot aquells que som, a part d'escriptors, també som historiadors, doncs tenim dos barrets, i crec que els hem de saber diferenciar. O sigui, la història és explicar allò que és veritat, per tant has de trobar la realitat. I no. No t'inventis coses perquè no, has d'anar a fer recerca, no? I has d'anar a buscar la documentació i retratar tan fidelment com puguis allò que va passar. Quan fas una novel·la no és aquest l'objectiu. L'objectiu és explicar coses que són versemblants i que captiven. No? És captivar el lector, l'has de persuadir, l'has de seduir. És una altra intenció. Ara, és molt important, perquè si no, igual aquest esforç no el podràs fer, és molt important que sigui versemblant, és a dir, que sigui creïble. I quan la cagues, ja no és creïble. Per tant, has d'evitar fer cagades. Els gassapos aquests que se'n diu, no? I per tant, t'has de documentar moltíssim, crec que porta més feina una novel·la, molta més feina una novel·la, que una recerca històrica, perquè la recerca històrica, a la que ho trobes, ho expliques, no? Tan bé com pots, la novel·la ho has de recrear, has d'imaginar. Per exemple, una escena molt anecdòtica. Va amb un carro, algú, treu el peu i posa el peu a terra. Fàcil, no? Però, a veure, no, depèn de l'època, depèn del lloc. O sigui, primer, portava espardenyes, portava botes, el peu descalç o sabates de taló, sense taló. El terra era fang, eren llambordes, era quitrà,
clar, la carrossa com era, com s'aguantava, de dues rodes, de quatre rodes, que hi havia cavalls, hi havia ases, hi havia... És que has de saber tot això per després explicar una escena que pot durar dues ratlles. Per tant, aquí hi ha una feinada tremenda i després el 95% d'aquesta feinada se'n va directament a la paperera. En el cas d'aquest llibre, del Temple dels Pobres, aquesta última novel·la que he fet, hi ha una qüestió que a mi, després de mirar moltes coses, papers i de tot, no? Hi ha moltes coses que no he fet servir. N'hi ha una, per exemple, que m'ha estat útil per retratar dues o tres escenes i que a més és molt desconeguda i per mi és molt interessant, que és que a la Sagrada Família hi havia accidents, molts accidents. Clar, era una obra, en aquella època, amb mesures de seguretat pràcticament nul·les, no? I qui no li queia un pedruscall a sobre, es fotia dalt a baix, o s'enrampava, no sé què, o sigui... Llavors què passa? O sigui, tot això no ens arriba. Algú algun cop ha sentit parlar d'accidents a la Sagrada Família? Doncs evidentment n'hi havia la tira, com n'hi havia a les obres del metro, o del que fos, o de l'Exposició Universal. Aleshores, el que passa és que van ser molt hàbils a l'hora de convertir un anecdotari, no?, fets que no convenien, en fets miraculosos. Llavors els accidents es transformaran en miracles. I pensareu, però, a veure, com és possible fer disbarats, o sigui, aquesta reconversió tan bèstia? Per exemple, un, i aquest és un cas molt concret, un dels obrers que... des de gairebé dalt de tot d'una de les torres, rellisca, no devia estar ben lligat, llavors, uah, queda fet papilla, pobre tio, no? Però, miracle! No ho va explicar, miracle, per què? Perquè hi havia un grup de nanos d'una escola per allà al costat, que estaven per allà, passejant amb el mestre i tal, i resulta que no va caure al damunt d'aquell grup que estava just al costat, sinó una mica més enllà. Miracle! Nostre Senyor va intervenir per tal que això fos el mínim de desgràcia possible. O aquell altre que es va enrampar i va sobreviure. Clar, no t'expliquen que tota la vida va sobreviure ajegut al llit sense poder ni tan sols aixecar-se. Va sobreviure, miracle, no? Per tant, és aquesta obsessió en sempre trobar-hi una dimensió transcendent, religiosa, supersticiosa i positiva, a l'entendre d'aquella època, de fets fins i tot que són tremendament tràgics. Però això ho veus a la que comences a remenar, perquè si no, no se t'explica. Si tu agafes un manual d'història de la Sagrada Família, un llibre d'art i tal, això no t'ho explicarà ningú. I en canvi són aquestes coses que et permeten fer una novel·la en la dimensió humana molt viva i molt sentida, no? Perquè t'imagines tot el que hi ha al darrere d'una tragèdia com aquesta. O fins i tot un llibre d'història explicat per a tothom, com heu fet vosaltres. Seria, en el cas vostre sí que la documentació és el nucli central. Però vosaltres, ara, com veieu el tema de la documentació amb la novel·la històrica? Creieu que els escriptors, com a historiadors que sou vosaltres, són rigorosos o a vegades fan volar coloms? Depèn de la novel·la i depèn de la formació del novel·lista i depèn de quina ambició personal té i quin públic es dirigeix. Si, com és el cas, els nostres companys de tertúlia són historiadors, doncs ells ja tenen una formació que els fa ser rigorosos, ho acaben d'explicar, no? Si no, costa una mica ficar-se en el tema històric si no tens aquest coneixement previ. I el coneixement previ, doncs, no te'l dona només una carrera universitària, te'l dona hores de lectura de documents, hores de lectures de llibres, d'història, no? La història també té interpretació, llavors evidentment hi ha novel·la històrica que a mi personalment no m'agrada gens i llavors no puc avançar en la lectura,
Això és fàcil, el segon o tercer capítol ja ho has vist, no? Encara que estigui doncs, ben escrit, cosa que als historiadors ens costa, eh? Nosaltres el nostre entrebanc és escriure, fer comprensible uns fenòmens, un passat que volem que la gent conegui, no? I llavors a vegades ens enrotllem de manera difícil, però si busques que el teu llibre, el llibre que estàs escrivint, serveixi, no només per l'acadèmia, no només pel debat, doncs has d'utilitzar doncs, un llenguatge més didàctic, no? Per fer-ho molt més assequible, per fer-ho més interessant. Amb això hi estem d'acord, abans esmorzant ho comentàvem, i us ho dic que per afició jo a vegades he assistit a conferències i simpòsiums d'historiadors i clar, un cop allà, quan els escoltes, dius, mira, noi, perquè a mi m'agrada i estic aquí, que sembla que un gust no pica. Però clar, veus aquella persona que és un pou de cultura, de sapiència, d'història, però que és molt mal comunicador, aquí parlem de la forma oral, i clar, jo de vegades que he pensat, planyo els alumnes, perquè mira, jo l'aguantaré una hora, i a mi el que a mi m'interessa, però planyo els seus alumnes que l'han d'aguantar tot un curs. És a dir, és molt important aquesta part, és a dir, tota la recerca, la búsqueda, però després el fet de forma oral o forma escrita, saber-ho transmetre i fer el que nosaltres fem aquí per res, fer que la història sigui divertida. Llavors, una última pregunta que llenço a tothom. Quina importància creieu que té a la vostra obra la història catalana? Nosaltres ho tenim fàcil, la Júlia, sí, com sí. Hem fet la història de 3 anys del nostre poble. Nosaltres pensem que la història del nostre poble forma part de la història del nostre país i la història de la nostra cultura. Per tant, és una petita contribució. El nostre objectiu no era altre que explicar que tots som protagonistes de la història. Tots la fem, la construïm i en som no només protagonistes, sinó responsables, eh? Perquè la nostra actuació individual és la suma d'una actuació col·lectiva, no? Per tant, aquesta responsabilitat de sentir-se doncs, també protagonista amb el que això significa. Les coses més senzilles, més quotidianes, són història, formen part d'aquesta història. I tu, Roger? És a dir, encara que a tu el que t'agrada és una mica aquella història que potser, potser no ens enorgullim tant, però que... Dir alguna cosa, això per començar. A més, tinc una formació en humanitats i les humanitats condicionen molt, són molt del lloc on tot es forma. Que jo escrigui sobre la burgesia catalana del 1900, que jo escrigui sobre interior domèstic modernista, sobre en Ramon Casas, sobre la burgesia de la República, sobre la burgesia dels anys 20, el pistolarisme, evidentment, si hagués nascut a Jerez de la Frontera, probablement també escriuria sobre el mateix ambient, però la meva burgesia seria, es dedicaria als vins de Xerès, comerciaria amb anglesos. Si jo fos anglès, si jo fos italià, si jo fos de qualsevol altra banda, la colònia tèxtil de la família protagonista de la meva última novel·la, Sota l'ombra de la Washingtonia, no la tindrien a Porreig, perquè, òbviament, la tindrien a Manchester, o la tindrien a Turí, o la tindrien a Milà, o la tindrien a qualsevol altra banda. I el fet de que la tinguin aquí és perquè sóc d'aquí, perquè sé on estaven les colònies, perquè sé... he tingut una formació humanística en aquí. Per tant, com jo dic, una d'escriure de les coses que sap i de les que pot dir alguna cosa, quan jo ja no tingui res més a dir, deixaré d'escriure, perquè al cap i a la fi tampoc. Vull dir, no hi ha un club de fans de Roger Bastida que estigui esperant una novena i una altra i una altra i una altra, no. Bueno, sí que hi ha club de fans. Bueno, òbviament hi ha gent a la que li pot agradar llegir les meves novel·les, però
vull dir, no tinc la necessitat d'estar patint per treure una novel·la cada 6 mesos. Jo trauré les novel·les quan pugui treure-les, quan tingui temps per escriure-les i quan tingui alguna cosa interessant a dir. I quan ja no tingui res més interessant, doncs, callaré i ja està. Això amb això, tota la raó, i sobretot això que dius, quan tingui alguna cosa a dir i sense pressa, perquè jo crec que una bona novel·la, un bon llibre, és com un bon, com una bona escudella. Necessita temps de fer xup, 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 xup. Aquelles novel·les que estan escrites de pressa i corrents, és una boca de becre que te les llegeixes amb un... No, és a més, es nota les novel·les que... Hi ha novel·les que surten en el moment just que dius, ah, bueno, és que estem a l'aniversari de no sé què, o és que acaba de passar no sé què, i això ho han hagut d'escriure en molt poc temps. Aquestes coses es noten, i quan tu surts amb una novel·la, bueno, Temple dels Pobres, o qualsevol de les novel·les que tenim avui aquí, és perquè hi ha hagut un moment de reflexió i un moment de dir què és el que vull explicar. Com estic més guapo, callat o explicant aquesta història? Perquè ja que m'hi poso, ha de ser perquè tens alguna cosa interessant a dir, si no, és que no val la pena. Hi ha molts llibres escrits, molt millors que els meus, i hi ha molta gent al llarg dels segles, vull dir, no ens acabaríem els llibres que hi ha interessantíssims, i per tant no hi ha cap necessitat de torturar els lectors amb porqueries. Bueno, no pateixin, que això fan els grans editorials ara per Sant Jordi. Bueno, aleshores, una mica el meu punt de vista és aquest, però esclar, parlo per mi i és el que jo puc dir de les meves novel·les. Val, però pensa que a vegades un llibre pot servir hasta per foc amb moble, que es mou. Això està clar. Molt bé. Mira, m'ha recordat un text que justament vaig llegir ahir, que deia, no sé si ho recordo, diu, si tu has nascut aquí, ets cristià. Si tu has nascut a Israel, doncs series jueu. Si haguessis nascut al Marroc, series musulmà. Si haguessis nascut al Tibet, series budista. Diu, per tant, no és una qüestió de religions, és una qüestió de geografia. Alfred, sí, què ens dius tu de la història de Catalunya? No, jo, primer això del club de fans ho he trobat molt interessant. Jo sí que aspiro a tenir un gran club de fans, que siguin compradors compulsius i també un important club d'enemics i detractors. Això és bàsic, perquè això vol dir que... Que ets fàcil la guerra a Twitter, no? Sí, sí, la guerra civil de Twitter, aquesta sempre ajuda, però clar, això vol dir que no deixes a ningú indiferent, que d'alguna manera és l'aspiració, no? És a dir, anem a estimular i anem a motivar i que interessi el que dic, encara que no els agradi, que els interessi, no? Jo crec que... Això és la culminació de tota una vida, no hi ha objectiu més noble que aquest, penso. Però respecte al, diguéssim, a la catalanitat o a la historicitat catalana del que fem, estic d'acord que no... O sigui, haver nascut aquí no és tant un mèrit com una condició de tocar. Tampoc anirem pel món fardant d'això, però jo crec que hem nascut en un lloc molt afortunat, en què no és difícil, penso, no sé si ho compartim, no és difícil que el que té a veure amb nosaltres, la nostra història, la nostra personalitat i tal, interessi universalment. No és casualitat que hi hagi catalans universals, jo crec que és perquè som d'una pasta aquí que podem fer coses que realment motivin a qualsevol lloc del món i no ho tenim tan difícil. I aquest sí que és el mèrit. Jo crec que aquí sí que podem fer molt bona feina i molt meritòria. És a dir, ara parlant del modernisme, no? El Ramon Casas, el Gaudí, no sé què, la República, tal. Tenim el Barça, tenim tantes coses, les colònies industrials de Porreig, vull dir, hi ha tantes coses que podem explicar al món i que si les expliquem bé, el món s'interessarà. I jo crec que és perquè... Primer, som un poble petit, per tant relativament modest, i la modèstia sempre ajuda a explicar coses interessants. Perquè no vas de cregut, no dones per sentat que el teu és el més important, com fan algunes nacions imperialistes, no? El seu, per descomptat, no, esforça't una mica a posar el ganxo i a convèncer a altres pobles del món, a altra gent,
que el que tu els hi expliques és interessant. Si fas aquest esforç i ja estàs habituat i ja estàs entrenat, com hi estem tots els que som aquí i els que sou aquí, és a dir, sí, jo vinc d'un lloc que potser no coneixeu gaire, som petits i tal, però mira, tenim això, això i això, i t'esforces a m'explicar que realment val la pena el que tens, que pot commoure a qualsevol persona, des de Tombuctú a la Cochinchina. Jo crec que aquest esforç pot fer que nosaltres fins i tot escrivim històries i fem creacions molt més interessants que les que fan altres parts del món. Per tant, som uns afortunats, penso. Sí, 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 Alfred, tens raó, i t'ho diu una persona que per feina durant 30 anys ha hagut de viatjar molt. Però quan dic molt és molt. Hi ha un ritme a vegades de 2 i 3 nits fora de casa per setmana. Llavors, jo m'he trobat que el fet de viatjar he pogut anar a llocs, explicar-los la nostra cultura, la nostra gastronomia, els nostres costums, i a la vegada conèixer els seus. I això de compartir és preciós. La cultura no ha de ser mai una frontera. Ha de ser la forma de connexió. Poder compartir la teva i poder conèixer l'altra. Jo crec que això és fonamental. I aquest és el paper que ens ha tocat. Nosaltres hem nascut aquí, tenim una cultura, n'estem orgullosos, tenim una història, n'estem orgullosos, i el que hem de fer és donar-la a conèixer. Però també, a la vegada, aquell que li estem donant a conèixer, doncs conèixer la seva i compartir-la i gaudir-la tota. Moltes gràcies, i després tindrem la segona part.